Salut ha fet un pas més amb l'aplicació del pla de contingència degut a 18 persones Covid, 19 ingressades a la unitat de cures intensives de l'Hospital Verge de la Cinta, 85 ingressats a la resta de centres sanitaris, 5 brots actius a la residència de gent gran i 146 professionals sanitaris afectats. Esta alta pressió assistencial sanitària a les Terres de l'Ebre ha portat a derivar el triatge dels serveis d'urgència de nivell 4 i 5 els més lleus de tots els hospitals del territori a la clínica Terres de l'Ebre, l'únic hospital no Covid. Allí s'hi efectuarà el triatge del SEM, un servei que es derivarà també als centres d'atenció primària. Per això, des de la tarda de divendres no s'atenen urgències lleus a l'Hospital Verge de la Cinta ni als d'Amposta i Mora d'Ebre. Totes no. Eh, el que derivem i el que utilitzem és un sistema que nosaltres anomenem derivació inversa i és que una vegada una persona eh, va espontàniament a les urgències, el que es fa una vegada passat el triatge eh, i veure quin és el nivell de complexitat d'aquella persona, si es veu que és un nivell de complexitat que pot ser atès Eh, que aquelles, les necessitats que té aquella persona poden, se pot donar resposta des de l'atenció primària, se l'indica que torni a no? o que vagi al seu centre d'atenció primària. El pla de contingència també preveu que tots els hospitals habiliten espais addicionals amb més llits i no es descarta habilitar un hotel de salut a la regió sanitària. El pla no descarta el trasllat de pacients a hospitals de fora de la regió sanitària si és necessari. És una necessitat del moment, evidentment, igual que es fa eh? i s'ha fet sempre quan tenim la unitat de cures intensives, la teníem plena, estos pacients, si arribava algú o hi havia alguna persona que era candidata i necessitava d'aquestes cures se traslladava fora de regió i evidentment en aquest moment això es farà de la mateixa manera però en la diferència de que tenim totes no? o la, les regions sanitàries i sobretot les unitats de cures intensives pues, en aquest moment tensionades i per tant intentarem des de la mateixa regió fer aquesta contenció eh, que si en un moment determinat necessitem més llits d'UCI dels que podem estructuralment créixer i també donar atenció des de la part de recursos humans, evidentment que no hi haurà altra que derivar-los, com sempre s'ha fet, des de la coordinació de SEM, buscant el, eh, la ubicació més adequada per a aquella persona. En el cas de l'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta, la seva prioritat serà l'atenció dels pacients crítics Covid i no Covid de la regió sanitària. Per això, a més de la UCI, ha crescut en diferents estructures amb una capacitat màxima actual de 29 llits a l'espera de poder tenir en funcionament la nova unitat de semicrítics que actualment està en obres. L'àrea materno-infantil seguirà al vergi de la cinta i l'Hospital de Mora d'Ebre assumeix la cirurgia urgent ortopèdica traumatològica. A més, tots els centres han començat a desprogramar l'activitat quirúrgica, les consultes i les proves diagnòstiques no urgents per atendre les necessitats de la pandèmia. Es preservarà en tots els centres la cirurgia oncològica i urgent.